El que passa és que avui portem una poesia una mica trista, Josep. Sí, perquè Màrius Torres no es caracteritza precisament... La veritat és que no va tenir molts motius per l'alegria. Hem de dir que pocs poetes han passat, que vivint tan poc temps, per tant, amb tanta poca empremta vital, pràcticament una persona que es mor als 32 anys és la més prematura de les morts imaginables en el sentit artístic del terme. Pocs poetes han deixat tanta empremta com Màrius Torres. I en canvi contrasta amb el Víctor Torres, amb el polític, amb el seu germà. Exacte. Que celebrava en aquest programa 90 anys, em sembla, no fa gaire, que va venir aquí, entusiasme i vital. La seva desgràcia va ser agafar una malaltia que en aquell moment era pràcticament una malaltia mortal en la majoria dels casos, la tuberculosi, no hi havia remei, i per tant, tot i que ell va estar sempre agafant-se, li van fer diversos tractaments i sempre s'agafava l'esperança, però que als 25 anys va contraure la malaltia. Ell era metge, perquè Màrius Torres, a més, era un estudiant brillantíssim, d'una família amb fortes vinculacions polítiques, d'una família amb molt de bagatge cultural, per tant, ell era una persona, penseu que aprenia italià al final de la seva vida per llegir a Dante, estava intentant aprendre llatí per llegir els clàssics, va aprendre alemany per llegir a Nietzsche, traduïa de l'anglès, del francès, és a dir, una persona amb un bagatge cultural, tocava el piano, molt important. Sabia que es moriria, ho tenia clar? Tenia claríssim, perquè ja us dic, als 25 anys contrau la malaltia i ja va ser ingressat en un sanatori del qual només va haver de sortir per l'exili, a més, perquè es va haver d'exilar, perquè li va tocar viure... És el dolor físic i el dolor moral, diríem. Li va tocar viure un període molt convuls i, per tant, el seu propi dolor físic de la malaltia també venia eixamplat per la desgràcia que va tocar. Mira el senyor que abans teníem entrevistant, el senyor Mauri, i 3 anys de guerra. És a dir, la gent que ha viscut la guerra és un record indeleble, és a dir, queda perquè és un trasbals vital tan important i ell va ingressar i ja us dic, va estar els últims 7 anys de la seva vida ingressat. Li va passar també a Papasseit, li va passar a Kafka, és a dir, molts altres escriptors, com a molta altra gent, era una malaltia de l'època pràcticament i aleshores ell va estar ingressat abans de la penicil·lina. Exacte. I fixa't si sabia que estava a punt de morir, que va fer uns versos l'any 40 que deia «Déu meu, ja estic a punt». Diu, Déu meu, ja estic a punt. Tot i que les seves creences, perquè també tenia un avi que va ser el primer fundador d'un grup de metapsíquica a Lleida, que és aquella mena de vinculacions més enllà de la vida, considerar... És a dir, una espiritualitat més que una religiositat, però ortodoxa, diríem, però ja deia, Déu meu, estic a punt. Està clar que en 32 anys no et surten aquests versos, si no ho tens molt clar. Diu el vers concret, diu, Déu meu, ja estic a punt, ja vençut, però encara sota el meu estendard, més tard potser seria massa tard. O sigui, com dient-li que arribi ja la mort, en aquest sentit. Imagineu-vos dir això a una persona que en aquell moment té 30 anys. O sigui, és que, clar, és esborronador per la consciència de pas del temps, d'aquest pas del temps que se't consumeix per la influència, lògicament, de la malaltia. Jo, aquest metge que fa versos, que és el que diu d'ell mateix, que és un metge que escriu versos, també en un altre moment de la seva vida diu que és un artista, o que la seva paraula és la d'un artista malalt d'oci i de records. Clar, algú que té tant de temps per pensar, per pensar-se, per pensar el seu dolor i per llegir i diríem, aïllar-se també de la situació política que vivia en aquell moment, perquè la guerra és una qüestió devastadora per tothom, doncs va tenir companyies epistolars, molt important. Jo avui he portat també el volum que Joan Sales va publicar, cartes a Màrius Torres, i ens en fem una idea, perquè aquestes només són les cartes que Joan Sales li va escriure a Màrius Torres. Després hi ha les de Màrius Torres a Joan Sales, i moltes perdudes per les circumstàncies d'exili de Joan Sales, que va haver d'anar fins a Mèxic. Però Joan Sales en va escriure moltes de cartes. A molta gent, a més. Perquè la correspondència amb la Rodoreda és una altra correspondència bàsica per entendre moltes coses d'aquest país. I per viure també la guerra, ell que va estar al front, com li deia, on m'has d'escriure, és un volum extraordinari. Però això també devia ser una manera de poder viure extramurs, viure fora del lloc on estàs confinat, que és aquest sanatori, on estàs reclòs totalment, i on penses la teva malaltia, perquè al teu voltant només hi ha gent que també està malalta igual que tu. Això també Thomas Mann ho ha reflectit, per exemple, a La muntanya màgica, la qüestió aquesta dels sanatoris com un lloc que es converteix en un lloc literari també per tantíssima gent que li va tocar patir aquesta malaltia. La sort que va tenir, dins de la seva desgràcia, és que
va connectar amb algunes persones que van ser fonamentals a la seva vida estant allà en el sanatori. Va conèixer, per exemple, Mercè Figueres, que va ser una persona a la qual ell li va dedicar, és la seva mà alta, no? És el pseudònim, i en té moltes de cançons amb altes. Jo avui he volgut portar una d'aquestes cançons amb altes, que probablement és la més coneguda perquè va tenir la fortuna, és allò que passa, no?, de que algun cantautor troba o tria una cançó d'un poeta i la musica, i per tant redimensiona aquest poeta i aquest poema perquè es converteix en una cosa absolutament popular. La cançó a mà alta, de les moltes que té Màrius Torra, que va musicar Lluís Llach, és una cançó bellíssima, bellíssima, que jo voldria que la sentíssim, si és possible, és un poema molt curt. A més, en la versió de Verges, l'últim concert de Lluís Llach, jo hi era aquí. Fixeu-vos, parla de corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels, no? Dos rius que van un al costat de l'altre i que no podran arribar-se a trobar. Dos meandres. Clar. Les nostres ànimes, fixeu-vos que és una relació que només pot ser espiritual, perquè la dimensió del cos queda anul·lada precisament per la malaltia. I aleshores parla, no podem acostar les nostres vides calmes, són vides calmes perquè estan basades en aquest repòs, no? I van l'un al costat de l'altre, com rius que viatgen en paral·lel. I entre els dos hi ha una terra, i fixeu-vos què diu, de xiprers i de palmes. Xiprers, el símbol de la mort, els cementiris, i les palmes també com el martiri, d'alguna manera, el que anuncia el martiri de Jesús, la palma. Per tant, clar, la seva estimada també era una persona que patia. I fixeu-vos que parla de l'aigua. En els meandres, i ara diu, grocs de lliris, verds de pau. Fixeu-vos que és una poesia simbolista en el sentit que és sinestèsica, ens parla de com són els meandres, que dona color en aquests girs que fa les seves vides, que són els girs de la malaltia, i aleshores parla del batec, de l'aigua. Fixeu-vos que això també és una imatge clàssica de Manrique, nuestras vidas son los ríos que van a dar a la mar, que és el morir, aquesta idea. I fixeu-vos, parla de la pàtria antiga. Fixeu-vos que és entendre la vida com un flux que va endavant, de la font a la mar, la nostra pàtria antiga. La mar com el lloc on s'hi va inevitablement a morir, però en aquest cas, en aquesta relació que és impossible, i és aquests dos, viure la mateixa vida, sota els mateixos cels, i no poder, que no hi hagi confluència, que és aquesta negació, diríem, de l'amor viscut en plenitud. La seva plenitud va ser espiritual, la va omplir de lectures, de filosofia, de música, i per tant va ser un poeta, ja us dic, molt influent, tot i la seva brevetat vital. I si em permets, acabaré llegint-vos un poema que ja anuncia la mort, tot i que li va arribar uns anys més tard, però ell ja estava preparat, com he dit, per morir. És un poema que es titula Dolç àngel de la mort. I fixeu-vos com és algú que ja ha preparat la seva vida i la seva ànima per morir. Dolç àngel de la mort, si has de venir, més val que vinguis ara. Ara no temo gens el teu bes glacial. I hi ha una veu que em crida en la tenebra clara del més enllà del gual. Fixeu-vos que fa servir la idea del gual, un altre cop la idea del riu, de travessar, del traspàs, que en el fons és aquesta mort. Dels sofriments passats tinc l'ànima madura per ben morir. El fet de preparar-se per morir bé, perquè ja ha depurat, diríem, ha acceptat aquesta malaltia. Tot allò que he estimat únicament perdura en el meu cor, com una despulla de l'ahir, freda de tan pura. Del llim d'aquesta terra amarada de plors, el meu anhel es desarrela. Morir deu ésser vell, com lliscar sense esforç en una nau, sense timó, ni rems, ni vela, ni llast de records. Fixeu-vos que és algú que abandona tot el seu viure i s'encomana pel traspàs. I tot el meu futur està sembrat de sal. La sal que ho mata tot, està sembrat de sal, veu que no hi ha futur. Tinc peresa de viure demà encara. Més que el dolor sofert, el dolor que es prepara, el dolor que m'espera, em fa mal. I gairebé donaria per morir ara, morir per sempre, una ànima immortal.